L'Albert Molins estarà a Horts Can Alegria, una botiga que s'obrirà al carrer Major, i aquest cap de setmana ja s'han estat presentant a la Fira de la Candelera. Albert, bona tarda. Sí, bona tarda. Com ha anat la fira? Quina valoració feu? Bueno, una valoració positiva perquè hem conegut molta gent de Molins, dels voltants, i bueno, hi ha hagut un feedback important amb els clients que bueno, poden ser futurs clients a l'agrobotiga. Ha sigut interessant. Molta gent passejant, això avui diumenge sobretot ha quedat clar, i comprar què tal? Bueno, més tranquil, però suposo que com són molts venedors, on s'ha de repartir entre tots, però bueno, s'ha anat fent i això és important. Anar treballant i que es vagi fent, la gent es vagi coneixent i podem tirar endavant. Perquè estem aquí a la pujada de l'església i aquí estem acostumats sobretot a parlar de la Fira del Planter, a veure arbres, a emportar-se l'arbre cap a casa, però aquí el que vosaltres teniu és el producte final. Sí. Com ho rep això la gent? Bueno, sorprèn, ja, per exemple les coliflors, la gent ha flipat perquè són molt grans, acostumats a les petites al supermercat, doncs han flipat molt. I bé, positiu, la gent s'ho mira i li agrada, sí, sí. I amb els companys del planter també bé? Sí, bé, molt bé. Sí, amb els companys, bé, perfecte. Com ha anat? Quina valoració fa de la fira? Home, doncs bona, perquè bueno, ja veus que no és el que era anys enrere, ara és... Les dosis se ven més a poc, se ven d'un, dos, tres arbres, i antes se venen 300, 400, 500 arbres un client sol. Ara costa molt de fer calés, escolta. O sigui, ha canviat el perfil. Jo me'n recordo, no sé si era l'any passat, que em deia que venien ara els domingueros, no?, una mica. No, i ara també t'ho dic, que és el dominguero que dic jo, que escolta. Però el gran comprador continua comprant, però ja no ve a la fira o com a... La fira, ja ve directament a casa. Però continua existint llavors. Sí, claro. I com a gent, en comparació amb l'any passat, amb l'anterior, amb els últims... Igual, la gent... Quasi la mateixa, de gent, vull dir que és igual, sempre hi ha... Nosaltres sempre tenim una clientela, com que saben, que fa tant anys que vinc i les dones d'això, doncs un s'ho diu a l'altre i venen. Nosaltres venem perquè, escolta, venen la gent perquè els hem donat qualitat. L'altre dia ens presentaven un estudi a l'Ajuntament en què ens parlaven de que cada euro que invertia l'Ajuntament, l'impacte econòmic era de 38 euros. Això, vostè ho veu que realment passa així o a la Fira del Planter és més complicat? La Fira del Planter és més complicat. No és el mateix, eh? Ara hi ha moltes varietats protegides i que nosaltres ni tenim i no en tenim perquè estem aquí a pagar realtis, però bueno, anem fent, escolta. Però vostè posava aquí que tenen alguns arbres de certificats. Què és un arbre certificat? Pues porta una etiqueta de la Generalitat, un control sanitari de la Generalitat de Barcelona. I n'hi ha gent que es posa que no són certificats? Per ser certificat té que portar una etiqueta blava, presentada, i porta els números com si fos un carnet d'identitat, cada arbre. I cada cop n'hi ha menys certificats o més? No, de cada cop hi ha més. De cada cop més certificat. Són planteristes legalitzats. Porta molts requisits, perquè, escolta, té que vindre l'enginyer de la Generalitat, ve com plantes, ve com empeltes, ve com l'arranques, ve com fiquen les etiquetes, perquè les etiquetes no les podem ficar nosaltres, les ha de ficar la Generalitat. La mà d'obra la fiquem nosaltres, però la Generalitat està al davant quan les fiques. ¿Entens? Hola, bona tarda. Està anant, cada any anem a pitjor. Anem a pitjor perquè pues, en la crisi que hi ha i tot això, pues, cada any anem a vendre menys plantes, la gent és normal, sempre va buscant les coses més econòmiques i cada any anem a pitjor. Però això és cosa de la crisi? És cosa de que la gent ja no vol comprar plantes o què és el que passa? Normalment això és de la crisi. La crisi, però és que és en general, vull dir, jo sóc un viver de fa molts d'anys i vaig per tota Espanya i cada any els gardens que vaig a repartir plantes, doncs cada any anem a menys. Anem a menys, te van repartir, sí, vas venent plantes, però la quantitat que ens agarraven, que anaven el camió i en un garden descarregaves tot un camió, doncs ara portes un reparto de 14 repartos a dalt del camió. També em comentaves ara que la gent busca menys qualitat. Què està passant? Que hi ha vivers low cost o quin és el problema?
La qualitat cada any, de quan jo vaig començar amb mon pare, no era tanta qualitat, es porten les plantes, moltes així com jo porto, és tot en maceta, rectes, bonics, preciosos, vull dir, anaven tot a l'estil pagès, en raïl de nua, i tot anava pitjor. I ara es porta la planta amb més qualitat, molt ben servei i tot molt bé, i cada any se va pitjor. I la gent busca l'econòmic, la planteta minudeta, la planteta més barateta, que ho puguin portar en el cotxe, i les ventes abans venia un client, per exemple, t'agarrava 30 o 40 macetes, i ara potser se n'agarra una o dos que em pot portar a les mans. Perquè quin és el producte que vosaltres més veneu a la Candelera? Nosaltres, jo venc igual de tot fruiters, oliveres i cítric. Bueno, doncs esperem que l'any vinent, si arriba aquesta recuperació de la que te'n parlen, sigui una mica millor la fira, no? Sí, esperem que vagi millor, però és que els impostos també, doncs, de les parades que paguem, tot s'incrementa i, claro, només per pagar la parada has de vendre moltes plantes per pagar només la parada. Perquè el preu potser el podem considerar una mica excessiu, llavors? Jo em penso que sí, perquè penseu que si els viveristes nato no vinguéssim aquí a la Candelera, doncs això es perdria. A nivell d'Ajuntament havia de fer un esforç que gràcies a nosaltres poden fer la Fira de la Candelera. Molt bé, Adrián, doncs esperem que escoltin aquest esforç i que vagi millor.